En este tema anem a estudiar l'enzimologia en medis no convencionals. Això el que vol dir és que anem a veure l'enzimologia però d'una manera diferent a com l'heu vista fins ara. Ja sabeu que fins ara heu estudiat els enzims sempre treballant en entorns que bàsicament són aquosos. L'aigua és el component fonamental. De manera que el fet que puguem observar que n'hi ha enzims que són actius en medis en els quals la proporció d'aigua és baixa, és com a mínim novedós i fins a cert punt un poc sorpresiu. De fet, el que esteu acostumbrats és a que se gasten els dissolvents orgànics, tipus acetona, etc., per a precipitar en proteïnes, per a agregar-les, etc. De manera que no és intuïtiu pensar que poden funcionar. Però és cert que funciona. De manera que per entendre com ocorre aquest fenomen, jo crec que és millor que comencem repassant, quan parlem de medis no aquosos o sistemes no aquosos, de què estem parlant. Bé, en aquesta imatge el que teniu és la separació en dos grans grups. A banda a l'esquerra teniu aquells medis de reacció en els quals la presència d'aigua és elevada i, de fet, quan va començar a observar-se que els enzims podien tindre una certa activitat en presència de dissolvents orgànics, se va fer en aquest primer tipus de sistema, que són els cosolvents. Els cosolvents són dissolvents orgànics que són miscibles en aigua, com poden ser l'etanol o l'acetona, i el primer que se va observar és que efectivament en aquests medis n'hi havia proteïnes, n'hi havia enzims que eren actius. A continuació, se va començar a intentar anar un poc més enllà, anar reduint el contingut d'aigua i es començaren a gastar alguns dissolvents orgànics que són immiscibles en aigua, és a dir, que formen fases. Ahí teniu un exemple d'alguns dissolvents orgànics, com per exemple el cloroform, que segur que té una densitat major que la de l'aigua, per això està baix, o l'hexà. Tots dos dissolvents són immiscibles en aigua, doncs si intentem fer una reacció enzimàtica en aquest tipus d'entorns, heu de pensar que aquest tipus d'aproximacions només tenen sentit si els substrats són molt solubles en els dissolvents orgànics, de manera que en aquest tipus de sistemes els substrats, els teniu ahí representat com una S, estarien dissolts en els solvents orgànics, bé siga el cloroform o bé siga l'hexà. On quedarien els enzims? Bé, doncs els enzims, com a proteïnes que tenen una elevada polaritat, es distribuirien en la regió o en la zona aquosa d'aquest exemple. Com se produeix la reacció? Bé, doncs amb una certa agitació, diguem que els substrats són accessibles a la interfase que forma l'aigua en cada un dels dissolvents orgànics i són convertits en productes per als enzims. Si en aquestes reaccions els productes són també més solubles en el dissolvent orgànic, els productes aniran a parar a les fases orgàniques. De manera que això explicava en certa mesura com funcionaven els enzims en aquest tipus de mitjos. Però per a fer-los més eficients, el que se va fer va ser intentar maximitzar la superfície de contacte. Si vos fixeu ahí, la superfície de contacte entre els dissolvents orgànics i l'aigua és més o menys la interfase entre els dos, de manera que va començar a utilitzar-se un tipus de sistemes que s'anomenen micel·les inverses i que consisteixen en el següent. Si vos fixeu en la imatge, la idea seria que tot l'entorn d'aquesta micel·la, tot l'exterior d'aquesta micel·la seria el dissolvent orgànic, i en aquest dissolvent orgànic, seguint el mateix raonament que hem vist en el cas anterior, estaria en els substrats dissolts en una elevada solubilitat. On quedaria l'enzim? Doncs l'enzim estaria dissolt en l'aigua que quedaria en l'interior d'aquestes micel·les. Se diuen inverses perquè diguem que són al contrari del que estem habituats. Quan fem una micel·la en una dissolució aquosa el que tenim és la superfície polar orientada cap a l'exterior, cap a l'aigua, però així com que l'exterior és el dissolvent orgànic, els camps polars del detergent que se gasta per a fer la micel·la inversa estan orientats cap a l'interior. De manera que ahí veieu que l'enzim està
en un entorn que és, en un microentorn, si voleu dir-li així, que és bàsicament l'aigua. De manera que, ahir vos he ficat que se poden distingir 3 regions. Diguem que l'espai que ocupa la regió de l'aigua lliure depèn de com fem les micel·les reverses i per això no vos he ficat ahir un tamany. En tots aquests 3 exemples que teniu en la imatge, tant els cosolvents com els sistemes bifàsics o les micel·les inverses, en sentit estricte, diguem que les proteïnes, els enzims, segueixen estant en dissolució aquosa, és a dir, el seu microentorn segueix sent aigua. Però el que hem observat és que se poden aconseguir que els enzims siguin funcionals fins i tot en sistemes en els que pràcticament no n'hi ha aigua, és a dir, la quantitat d'aigua que n'hi ha en el sistema és molt, molt baixa i això és el que s'anomena enzims en dissolvents orgànics. Aquest quart sistema és el que anem a dedicar-li l'estudi en aquest tema i que ens permet una sèrie d'avantatges i és per això que des del punt de vista biotecnològic s'ha optat per estudiar-lo en detall. Quins són aquests avantatges de poder utilitzar els enzims en aquest tipus d'entorns en els quals la presència d'aigua és molt, molt baixa? Com teniu ahir, per una banda, ens dirigeix sovint a algunes reaccions químiques, algunes reaccions catalitzades per enzims, enzimàtiques, termodinàmicament, en equilibris més favorables. D'altra banda, augmenta la solubilitat en aquest tipus de sistemes d'aquells substrats que siguin molt apolars, que siguin molt hidrofòbics. És a dir, hi ha moltes reaccions d'interès biotecnològic en les quals els substrats són substrats molt apolars. I això, si intentem utilitzar tecnologies o aproximacions enzimològiques clàssiques, l'enzim no té una concentració de substrat lo suficientment alta com per a que la reacció siga eficient. De manera que en aquests casos en els que els substrats són apolars, que són un bon grapat de casos, és interessant aquest tipus de tecnologia. També hem observat que en aquest tipus d'aproximacions en alguns casos s'ha pogut alterar l'especificitat del substrat, és a dir, que canvia la seva catàlisi orientant-la a substrats que siguin més interessants des del punt de vista biotecnològic. A més, s'eviten reaccions col·laterals en les quals estiga implicada l'aigua. També se facilita la recuperació dels productes de la reacció, perquè l'habitual és que si els substrats són apolars, els productes també ho siguen, i si estan en un dissolvent orgànic, són més fàcils de purificar simplement per destil·lació, bàsicament. A banda d'això, en aquest tipus d'entorns veureu que les proteïnes, els catalitzadors, no estan realment solubles, sinó que queden com en suspensió en el dissolvent orgànic i això fa que siga molt fàcil la seva reutilització, perquè per una simple filtració podem recuperar l'enzim i tornar-lo a utilitzar. A més, com veureu, en aquest tipus d'entorns se potencia l'estabilitat enzimàtica i, molt important, en alguns processos biotecnològics és que s'evita la contaminació dels reactors. És a dir, ja sabeu que els reactors, ja us han explicat en altres assignatures, que se poden contaminar per bacteris que colonitzen el reactor. Bé, si el dissolvent és un dissolvent orgànic, la probabilitat que creixi un bacteri és molt, molt baixa. Bé, però per a que aquests avantatges realment siguin interessants, el que interessa és que tota la reacció siga eficaç. Llavors, quan ens hem de plantejar en una aplicació biotecnològica la utilització d'aquest tipus de tecnologia? La primera cosa que vull remarcar-vos és que, tot i que els enzims funcionen en dissolvents orgànics, l'eficiència catalítica no és molt alta. Què vol dir això? Que necessitarem utilitzar concentracions d'enzim altes. I per això és molt important que l'enzim siga
estiga disponible, que vol dir que siga fàcil de purificar o que si el comprem d'alguna casa comercial, que no siga car, per a que puguem posar grans quantitats en les nostres reaccions. A més, òbviament, com us he dit abans, els substrats han de ser solubles en medis orgànics, perquè si no ho són, bàsicament no es pot utilitzar aquesta tecnologia. A més, també és interessant, com ja m'heu sentit dir algunes altres vegades, que catalitzem reaccions en les quals els enzims siguin tot el lliures de cofactors possibles, és a dir, o bé enzims que no gasten cofactors o que els tinguin fortament units, tipus grups prostètics, etc., que siguin difícils de perdre, perquè si se perd el cofactor perdrem l'activitat enzimàtica. I, per últim, cal evitar sempre que es pugui que l'aigua participi en la reacció, sobretot és molt important, i això és el que us he destacat un poquet més ahir en negreta, que l'aigua no siga substrat de la reacció. Bé, ara, per anar endinsant-nos en el tema, el que vull és explicar-vos un exemple pràctic de com se pot observar que efectivament hi ha una certa activitat en aquests tipus de medis tan peculiars. El que teniu en la imatge és l'estructura d'una proteasa, la quimotripsina, i ahir se vos mostra en una miqueta de detall el seu centre catalític, estan destacats els aminoàcids en roig i el seu substrat que es mostra ahir en verd. Bé, si agarrem la quimotripsina en pols, que se pot comprar comercialment o si la purifiques es pot liofilitzar per a la seva utilització en aquest tipus de tecnologia. Bé, com vos dic, si agafem la quimotripsina en pols i la dissolvem en un dissolvent orgànic, per exemple el DMSO, que és un dissolvent que és miscible en aigua, per a poder fer els experiments d'una manera eficaç, el que veiem és que en aquest dissolvent l'enzim no és actiu. Veiem que no té activitat, probablement això és degut a que l'enzim s'ha desnaturalitzat. Si agafem aquest enzim i el diluïm 50 vegades en un 97% d'acetona i un 3% d'aigua, és a dir, introduïm un poquet d'aigua, el que veiem, el que tindrem és que la quimotripsina estarà en un medi en el qual tindrem un 2% de DMSO, un 95% d'acetona i un 2,9% aproximadament d'aigua. Si mesurem l'activitat de l'enzim en aquestes condicions, el que veiem és que efectivament l'enzim no és actiu. Ara bé, si agafem la mateixa pols de la quimotripsina, la mateixa enzim en pols, la mateixa quantitat, i la suspenem directament en una dissolució que és equivalent a la que té en l'últim dels passos del procediment anterior, és a dir, 2% de DMSO, 95% d'acetona i 2,9% d'aigua, les condicions són les mateixes en els dos casos, si veu, però en aquest cas, si mesurem l'activitat enzimàtica, l'enzim és actiu. Què vol dir això? Que els enzims poden ser actius, d'una banda, en uns medis en els quals la presència d'aigua és molt baixa, fixeu-vos ahir que està per baix del 3%, i una cosa important que ens està dient també aquest tipus d'experiments és que la història de l'enzim, és a dir, què fem en l'enzim fins a la seva utilització biotecnològica, és important per a l'activitat de l'enzim. Com s'explica aquest tipus d'experiment? Perquè si us fixeu, l'enzim al final està exactament en les mateixes condicions. En la part de la dreta és actiu, mentre que en la part de l'esquerra no ho és. Per què és això? El que se va començar a pensar és que hi havia dues opcions. O bé els enzims en dissolvent orgànic tenen una estructura diferent de la que tenen en aigua i segueixen sent actius, el qual és pràcticament descartable, perquè el mínim energètic que s'assoleix per a adquirir l'estructura nativa, que un mínim diferent siga actiu, és estadísticament
tenint en compte les possibles orientacions que poden tindre una proteïna normal que tinga 100 o 200 aminoàcids en l'espai, és pràcticament descartable. De manera que el que se va començar a pensar és que probablement en els dissolvents orgànics els enzims mantenen la mateixa estructura i això és el que fa que puguen tindre una certa activitat. Bé, això al principi era més que res una hipòtesi de treball, més que algo demostrat, i per començar a demostrar-lo, el primer que vam proposar va ser de... Anem a intentar explicar a què pot deure's aquesta diferència. Bé, estudis de simulacions moleculars el que mostraren inicialment és que quan es posa l'estructura d'una proteïna, en aquest cas és la subtilisina, en un entorn que és bàsicament orgànic, en aquest cas és octà, i se posen unes molècules d'aigua, un número determinat de molècules d'aigua, baix, un número baixet, i molècules de surfactant, en aquest cas el detergent és AOT, que és un detergent comúment utilitzat en biotecnologia. El que se va observar és que quan se li dona llibertat al sistema per a que busque el mínim d'equilibri, el que es mostra és aquestes imatges com la que teniu en pantalla, en les quals es pot observar que n'hi ha al voltant de la proteïna una capa que anomenem d'aigua essencial que està íntimament unida a la proteïna. De manera que heu d'imaginar-vos que la proteïna està envoltada en el seu microentorn amb un número de molècules d'aigua que les teniu ahí representades en space filling, un número no necessàriament molt gran, ara després veurem algunes xifres, però el que es forma és com una monocapa d'aigua que protegeix l'estructura de la proteïna, la resta de l'entorn és un entorn orgànic, en aquest cas l'octà, i això és el que explica que puguen ser funcionals els enzims en aquest tipus de medis. Si mirem aquestes simulacions amb una mica de detall, com s'arriba a aquestes simulacions? El que es fa és partir de l'estructura de cristal·lografia de raigs X d'una proteïna concreta, en aquest cas podríem tindre la subtilisina, i el primer que se li afegeix és que és una proteïna que requereix alguns ions, com en aquest cas és el cas, aquests ions s'afegeixen, això és el que podeu veure en aquesta xicoteta animació, i després s'afegeixen molècules d'aigua, les molècules d'aigua, com veieu, se'n van a unir-se a aquelles regions de la proteïna més polars, per tant, estabilitzant d'alguna manera l'estructura nativa en les simulacions. Finalment, s'afegeixen les molècules de dissolvent orgànic, com podeu veure, queden en la superfície externa. Aquestes simulacions, que no era més, era una hipòtesi només avalada inicialment per estudis computacionals, va ser a finals dels anys 90 demostrada experimentalment quan se van aconseguir les primeres estructures de cristal·lografia de raigs X de precisament aquesta proteasa, la subtilisina. El que teniu en la imatge de la dreta és l'estructura de la subtilisina obtinguda per cristal·lografia de raigs X en un entorn aquós, és una cristal·lització estàndard, per dir-ho d'alguna manera. Ahí teniu representat només l'esquelet polipeptídic de la proteïna per a que vegeu quines són les característiques estructures secundàries que tinga, en aquest cas, la proteasa, i les boletes que teniu ahí són molècules d'aigua que estan per tot l'entorn de la proteïna. Si us fixeu, se mostra també en una mica més de detall els residus de la tríada catalítica, en aquest cas són l'aspàrtic 32, la histidina 64 i la serina 221, que els teniu ahí representats en varetes les cadenes laterals. Bé, com vos dic, en aquesta publicació, en aquest article que es va publicar en PNAS, el que se va aconseguir va ser resoldre l'estructura de la subtilisina, però no en aigua, sinó en acetonitril anhidre. I fins i tot en l'acetonitril anhidre
podeu veure que n'hi ha un cert número de molècules d'aigua, fixeu-vos que les boletes xicotetes són les molècules d'aigua, que se queden unides en la proteïna. I aquestes molècules d'aigua és aquesta monocapa a la que me referia en la imatge anterior. Ahí teniu també en la imatge de l'esquerra representat les molècules d'acetonitril, com a banda de les molècules d'aigua també hi ha molècules d'acetonitril en l'entorn íntim de la proteïna. Però l'important d'aquests resultats és que la proteïna manté en el dissolvent orgànic, en l'acetonitril, en la imatge de l'esquerra, una estructura que és absolutament semblant a l'estructura que té la proteasa en aigua, que és la que teniu en la dreta. No solament això, si ens centrem o si ens focalitzem en el centre catalític, doncs el que veiem és que en aquesta imatge el que teniu és una magnificació del centre catalític de la proteïna, obtinguda en absència de ningú inhibidor. En la part superior teniu l'estructura del centre catalític de la proteïna cristal·litzada en presència d'un grup cinamoil, que com veu ahir pot actuar com a unint-se al centre catalític, i les imatges el que mostra és en la part de la dreta, que vos he destacat ara en blau, les imatges dels cristalls tant de l'enzim lliure com de l'enzim en l'inhibidor en aigua. I les de l'esquerra, com veu ahir, les estructures del centre catalític en el dissolvent orgànic, en aquest cas en l'acetonitril. De manera que es demostra experimentalment que efectivament els enzims són actius en dissolvent orgànic molt probablement perquè mantenen l'estructura nativa. És a dir, aquesta monocapa de molècules d'aigua fa que l'estructura de la proteïna es mantinga i per això manté la seva catàlisi. Aleshores, cal plantejar-se quin és el paper que fa l'aigua per a que els enzims segueixin sent actius. L'aigua té un paper com de lubricant molecular, és a dir, se necessita una certa quantitat de molècules d'aigua per a que les proteïnes, els enzims, tinguin la suficient llibertat per a fer aquests canvis conformacionals que són necessaris per a la catàlisi. És a dir, necessitarem que algunes zones de la proteïna, algunes zones de l'enzim estiguen en íntim contacte amb aigua per a que això permeta els xicotets canvis conformacionals que admeten la catàlisi. Per tant, ens hauríem de plantejar no si són o no són actius en dissolvent orgànic els enzims, sinó en quanta aigua fa falta en aquests dissolvents orgànics. Per a que tingueu algun número, per exemple, si agarrem quimotripsina, que és una de les proteïnes en les que més s'ha estudiat i estudiem la seva activitat proteolítica, el que s'ha demostrat és que per molècula de proteïna, en aproximadament unes 50 molècules d'aigua, la quimotripsina manté la seva activitat. Com és això? La idea és que aquestes 50 molècules, o al voltant de 50 molècules, serien prou per a que la quimotripsina sofrisca els canvis conformacionals necessaris per a hidrolitzar proteïnes. Ara bé, si observem quantes molècules d'aigua n'hi ha en aquesta monocapa que estava descrivint-vos abans, el que observem és que n'hi ha unes 500 molècules d'aigua al voltant de cada molècula de proteïna. Aleshores, què és el que passa quan posem l'enzim, seguim en l'exemple de la quimotripsina, en distints dissolvents orgànics? Fixeu-vos, el que teniu així és una taula en què se recull l'activitat enzimàtica de quimotripsina en distints dissolvents. De dalt a baix teniu l'octà, el toluè, el THF, el tetrahidrofurà, l'acetona o la pirimidina. Quina és la característica d'aquests dissolvents orgànics? Ahí teniu les seves estructures i podeu veure fàcilment com n'hi ha una major polaritat quan més abaixem en aquest llistat, és a dir, és més hidrofòbic l'octà que el toluè, a la seva vegada més hidrofòbic el THF més hidrofòbic que l'acetona i l'acetona que la pirimidina. Si mesurem l'eficiència catalítica de la quimotripsina en aquests 5 distints dissolvents orgànics, el que veiem
és que l'eficiència catalítica, la K sub cat partit K sub m, és molt major per a l'octà que per al toluè, un ordre de magnitud. El toluè a la seva vegada és millor dissolvent orgànic per a l'activitat de la quimotripsina que el TEA, que fa este a la seva vegada que l'acetona i esta que la pirimidina. Si poseu els valors relatius d'eficiència catalítica, és la columna que teniu, la quarta columna, és la que teniu més a la dreta actualment, en la que veieu que en octà la quimotripsina és 15.000 voltes més activa que en pirimidina. Què és el que està dient-nos això? Bueno, que d'alguna manera els dissolvents orgànics competeixen en l'enzim per l'aigua, és a dir, poden llevar-li molècules d'aigua. I si de fet en aquests experiments, quan acabem l'experiment, eliminem el dissolvent orgànic i quantifiquem la quantitat d'aigua que està adherida a la proteïna, el que teniu és els valors de la columna de la dreta. La quantitat d'aigua unida a la proteïna és major en octà que en toluè i així successivament, si us fixeu en la cinquena columna. És a dir, d'alguna manera, com diu el títol d'esta diapositiva, quan més polar siga el dissolvent orgànic, més aigua pot llevar-li a l'enzim. I aquesta aigua sí que és l'aigua essencial que estàvem dient abans per a que l'enzim mantinga la seva activitat catalítica. És a dir, que quan més hidrofòbic siga un dissolvent orgànic, millor preservada estarà aquesta capa d'aigua al voltant de l'enzim quan està suspès en dissolvent orgànic. Per a que pugueu visualitzar aquesta mateixa idea d'una manera més directa, en aquesta imatge el que tenim és una visualització d'un enzim diferent, en aquest cas una cutinasa, és de la família de les lipases, en distints dissolvents orgànics. I teniu representat en roig les molècules d'aigua que estan unides a la molècula de proteïna. Les imatges de les proteïnes estan rotades, n'hi ha dos en cada dissolvent orgànic perquè estan rotades 180 graus per a que vegem tot l'entorn de la proteïna. Com podeu veure fàcilment, en hexà el número de molècules la quantitat d'aigua unida és més gran que en disopropilèter, en este a la seva volta que en 3-pentanona i este més que en etanol, i en etanol més molècules d'aigua que en acet nitril, que és on menys aigua n'hi ha. En la part inferior vos he ficat els valors de la constant dielèctrica dels distints medis, entre parèntesis teniu la temperatura en graus Kelvin, i com veieu, clarament la constant dielèctrica augmenta, el qual vol dir que la polaritat augmenta en aquesta mateixa direcció. Recordeu que la constant dielèctrica de l'aigua està al voltant de 80. Com veieu, passem des de l'hexà, que és 1,9, fins a l'acetonitril, que és 36. L'acetonitril és molt més polar que l'hexà. Què vol dir això? Que l'activitat catalítica en els dissolvents hidrofòbics, quan més hidrofòbic és un dissolvent, té tendència a que tinguin una major activitat enzimàtica. Passem ara a veure les característiques principals que tenen els enzims en dissolvent orgànic. I per a començar anem a veure quin és l'efecte que tenen en els paràmetres cinètics. Us parlaré primer de l'efecte en la K sub m, com afecta a la K sub m el fet que el dissolvent, l'entorn que veuen tant l'enzim com el substrat, siga un dissolvent orgànic. La primera cosa que ens hem de plantejar és que la relació, la solvatació tant de l'enzim com del substrat per el solvent és l'important. Ahir vos he intentat dibuixar un enzim que està rodejat de molècules de solvent esquematitzades en verd, de la mateixa manera que el substrat, que està representat en taronja, també està rodejat de molècules de solvent. Què és el que hem de pensar? Que quan més fortament el solvent
interaccione amb el substrat, més difícil serà que se'n vagi al centre catalític de l'enzim. El que vull que penseu és el que us hem explicat en enzimologia clàssica. Ja sabeu que els enzims solen tindre el centre catalític al final d'una butxaca hidrofòbica i que els substrats s'uneixen a aquesta butxaca hidrofòbica simplement perquè tenen afinitat per l'entorn hidrofòbic. Normalment els substrats tenen una certa hidrofobicitat. Doncs bé, com que ara l'entorn és un dissolvent orgànic, aquest efecte d'hidrofobicitat l'hem de veure en una visió més ampla. No hem de pensar tant en la hidrofobicitat, sinó que va a dependre de quin dissolvent orgànic. El que vull dir és que per a que el substrat s'uneixi al centre catalític s'han de desplaçar molècules del solvent que estan solvatades, s'han de desplaçar per a permetre que l'enzim interaccioni amb el substrat, com veu en la imatge en la part de la dreta. És a dir, que ha d'haver una certa relació entre quin dissolvent orgànic i quina relació estem estudiant, quin enzim estem estudiant, per a poder dur a terme la seva o per a poder utilitzar la seva capacitat catalítica en dissolvent orgànic. La idea fonamental és el que teniu ahí requadrat en la part central, que quan menys afinitat tinga els substrats per al dissolvent, millor s'unirà a l'enzim i això vol dir que tindrà una K/M més baixa. D'altra banda, si el substrat està massa còmode en el solvent, és a dir, que té molta afinitat per al solvent, això farà que s'uneixi pitjor al centre catalític de l'enzim i que, per tant, tinga una K/M major. D'alguna manera, el que explica aquest text, que podeu llegir en tranquil·litat, és que, el que us he subratllat ahir, el que like, prefer like. És a dir, els que són iguals prefereixen estar junts. En això el que vull dir és que és bo que els substrats siguin solubles en el dissolvent orgànic, però tampoc és bo que siguin molt afins al dissolvent orgànic, perquè si no, no aniran mai al centre catalític. D'acord? N'hi ha que buscar com un equilibri. Per això no és fàcil predir en quin dissolvent orgànic funcionarà millor un enzim, perquè cada cas és quasi peculiar, quasi individual. És a dir, tota aquesta tecnologia té molt de component empíric. N'hi ha que fer estudis, n'hi ha que fer molts assajos en distints dissolvents orgànics per a veure en quin tenim la màxima activitat. I penseu que els dissolvents orgànics són pràcticament infinits, perquè no solament podem tindre molts dissolvents orgànics, sinó que a més podem mesclar-los, podem posar-li distints percentatges, encara que siguin poquets, però distints percentatges d'aigua, etc. Això vol dir que el concepte de dissolvent orgànic, el medi, és algo, entra a ser un paràmetre en el qual puguem d'alguna manera jugar, d'alguna manera puguem triar aquells dissolvents orgànics, dissenyar aquelles mescles de dissolvents orgànics que funcionen millor per a una reacció concreta. Per tant, algo molt, com us dic, molt empíric. A banda de la K/M, també afecta a la constant, a la K/Cat, constant catalítica, n'hi ha enzims que funcionen millor en uns dissolvents orgànics que en altres i, com vos dic, pràcticament el que n'hi ha que fer és fer experiments per a verificar en quines condicions funciona millor. L'altra característica que tenen els enzims o l'enzimologia en general en dissolvent orgànic és que el que hem vist és que els enzims són molt estables. Per què els enzims són molt estables? La idea fonamental és que imagineu-vos l'estructura tridimensional d'una proteïna, la conformació nativa. Per a que la proteïna es desnaturalitzi, la proteïna necessita sofrir un gran canvi conformacional, és a dir, s'han de perdre moltes interaccions intramoleculars, s'han de canviar les interaccions amb l'entorn i això requereix una gran quantitat de molècules d'aigua. Si en el medi la concentració o la quantitat de molècules d'aigua és baixa, això fa que els enzims no puguen fer aquests canvis conformacionals que són necessaris per a la desnaturalització. De manera que la conseqüència d'això,
una conseqüència que és molt interessant des del punt de vista biotecnològic és que els enzims són molt estables. I l'exemple més clar d'aquesta estabilitat enzimàtica en dissolvent orgànic és l'estabilitat tèrmica. És a dir, com diu ahir, la rigidesa conformacional que tenen els enzims en aquests entorns de molt poca aigua fa que no se puguen desnaturalitzar ni siquiera quan augmentem la temperatura de la reacció. Ja sabeu que les proteïnes se desnaturalitzen en presència quan les posem en dissolucions a temperatures elevades, però per això necessita fer aquests canvis conformacionals que impliquen una gran quantitat d'aigua. Si la concentració d'aigua és baixa, l'enzim no pot desnaturalitzar-se tan fàcilment i això fa que experimentalment hàgim observat que el temps de vida mitjà d'un enzim a una temperatura elevada és major si està en un entorn d'un dissolvent orgànic. Per exemple, ahí teniu les dades del temps de vida mitja d'un enzim, la quimotripsina de nou, perquè és una proteasa que és fàcil de mesurar la seva activitat enzimàtica, en dos medis, en aigua, dissolta en aigua, que és com fins ara l'heu estudiada o l'heu manipulada, i comparada amb l'activitat de l'enzim en octà. Com veieu allí, a 60 graus la quimotripsina és activa uns pocs minuts. A 20 graus la podem tindre activa, com veieu en l'última columna, uns pocs dies. En octà la podem tindre més de 6 mesos i el que és interessant és la columna central que, com sabeu, si la quimotripsina la posem a 100 graus, la inactivem immediatament. El que s'ha observat és que la quimotripsina a 100 graus en un dissolvent orgànic com és l'octà, anhidre, manté activitat enzimàtica després de tractar-la diverses hores a 100 graus. I això és algo que passa no només en les proteases, com la quimotripsina, sinó també en altres enzims com lipases o ribonucleases. Ahí teniu uns resultats fet del nostre laboratori de fa molt temps, però en el qual el que mesuràvem és l'activitat d'una proteïna de la família de les lipases, la fosfolipasa A2, que si la posem en aigua a 100 graus i encara que la posem uns pocs minuts, com veieu ahir els triangulets, en el temps més curt de calfar-la a 100 graus, la proteïna perd la seva activitat completament. En canvi, si tenim la fosfolipasa A2 en isoctà, anhidre, la podem calfar fins i tot, fixeu-vos ahir que després de tindre l'enzim 2 hores a 100 graus, quan la traiem del dissolvent orgànic i quan la temperem i mesurem la seva activitat, manté aproximadament un terç de la seva activitat biològica, algo realment sorprenent. La idea amb la que vull que vos quedeu d'estos experiments és que, per a que els enzims es desnaturalitzen, per a que les proteïnes es desnaturalitzen, necessiten una flexibilitat conformacional que requereix una quantitat d'aigua considerable. Com us he posat ahir, probablement per a aquests canvis conformacionals necessaris per a la desnaturalització se necessita una quantitat d'aigua relativament gran. De quina altra característica vull parlar-vos? També vull que sapigueu que l'enzimologia en medis orgànics ha esdevingut molt interessant, també perquè podem modificar l'especificitat dels enzims. Ja sabeu vosaltres que els enzims són molt específics, és a dir, que un enzim reconeix el seu substrat i només reconeix alguns substrats que s'assemblen molt a eixe, però al seu ideal, però poca cosa més. Si agafem un exemple també en la quimotripsina, com veu ahir, si agafem uns substrats que són fàcils de mesurar, com per exemple aquests N-acetil èsters derivats d'aminoàcids, el que veiem és que en aigua
en tampons, en dissolució aquosa, la quimotripsina és molt més eficient en la hidròlisi del derivat de N-acetilèster de fenilalanina que de serina. Però quan dic molt més, vull dir molt, molt més. Com veu ahir, 50.000 vegades més eficient hidrolitzant l'èster quan el substrat és el derivat de la fenilalanina. Per què és això? Bé, per a veure per què és això, jo crec que la manera més fàcil de veure-ho és fixant-nos en el centre catalític de l'enzim. Fixeu-vos, aquest és el centre catalític de la quimotripsina, en blau ahir teniu representat el substrat i en roig els aminoàcids de la tríada catalítica que permet la catàlisi. Per a poder hidrolitzar el substrat, que ja sabeu que el substrat de la quimotripsina és una proteïna, però que depenent de quin aminoàcid se li presenta a la quimotripsina, aquesta pot ser més o menys activa. Per què és molt activa quan el derivat de l'N-acetilèster és una fenilalanina? Bé, fixeu-vos ahir, perquè la cadena lateral de la fenilalanina cap perfectament en una butxaca hidrofòbica que té el centre catalític de l'enzim. I això fa que en aigua els substrats que tenen fenilalanina siguin molt més eficientment catalitzats, eficientment hidrolitzats que els que tenen altres aminoàcids. I per això el derivat de fenilalanina és 50.000 vegades, en aquesta taula que teniu ahí, més eficientment hidrolitzat que el derivat de serina. Ara bé, si agafem el dissolvent orgànic, la quimotripsina, i la posem en isohectà, fixeu-vos el que passa a la columna de la dreta. El que passa és que l'enzim és més actiu reconeixent el derivat de serina. Per què és això? Bé, perquè la serina és polar, la fenilalanina és més hidrofòbica, com que la fenilalanina és més hidrofòbica, està més contenta, entre cometes, amb el dissolta amb l'isohectà, que també és hidrofòbic, i no té tanta necessitat d'anar al centre actiu, en referència a lo que us havia explicat abans. Això té com a conseqüència que podem modular quin substrat donar-li a l'enzim, quin substrat pot catalitzar l'enzim només modificant el dissolvent orgànic. I això vol dir que distints dissolvents orgànics poden fer que l'enzim canvi la seva especificitat i preferisca uns substrats distints depenent del dissolvent orgànic. D'acord? Bé, això en termes més nets, des del punt de vista de representació, teniu representat en aquest tipus d'equilibris, de què passaria quan l'enzim i el substrat estan en un medi aquós, en aigua, o quan estan en un dissolvent orgànic. Això ens permet fer uns càlculs en els que calculem el coeficient de partició entre dissolvent orgànic i aigua, qualsevol, i, com vos dic, utilitzant distints tipus de dissolvent orgànic podem modular l'especificitat dels enzims. No vull entrar en massa detalls, però ahí teniu una gràfica en la que us he ficat el text del peu de figura per a que vegeu que l'activitat enzimàtica d'un enzim, en aquest cas no és la quimotripsina, és una altra proteasa, és la subtilisina, però com l'eficiència, la dependència de l'especificitat amb els substrats depèn en quin dissolvent orgànic estem dissolvent l'enzim i el substrat en aquest cas. Doncs ahí teniu des de l'aigua, que és el punter, l'A, fins a butanol, teramilalcohol, acetonitril, dioxà, etc. I teniu ahí quina és la dependència de quin substrat prefereix l'enzim, si el derivat de la serina o el derivat de la fenilalanina en cada cas. De manera que això ens permet modular l'especificitat. I com un cas extrem de modulació d'aquesta especificitat dels enzims en dissolvent orgànic, podem plantejar-nos inclús el poder revertir reaccions enzimàtiques. És a dir, el que s'ha pogut demostrar és que en alguns casos se pot fer que l'enzim
catalisa la reacció contrària de la que catalisa en medis aquosos. I això és el que es mostra en aquesta imatge, en la que veiem una proteasa, la subtilisina, que va fer dues coses interessants. Fixeu-vos, d'una banda, la subtilisina és una proteasa, la seva activitat enzimàtica en medis aquosos és hidrolitzar pèptids, i a més, hidrolitza pèptids que estiguen formats per aminoàcids de la sèrie L, que ja sabeu que és la que trobem normalment en la natura. Doncs bé, quan posem la subtilisina en un dissolvent orgànic, podem aconseguir no només que l'enzim no hidrolitza, sinó que revertisca la reacció, és a dir, que sintetitza pèptids. I no només això, sinó que el que estem canviant-li, fixeu-vos, és la seva enantioselectivitat. Pot passar a tindre una preferència per la sèrie L dels aminoàcids no tan gran com en aigua. Fixeu-vos, en aigua la preferència de la subtilisina per a hidrolitzar substrats derivats d'aminoàcids de la sèrie L és de gairebé 3 ordres de magnitud, és a dir, l'enzim en aigua prefereix més de 700 voltes més hidrolitzar la fenilalanina de la sèrie L que de la sèrie D. El mateix passa en el cas de l'alanina. L'enzim prefereix més de 200 vegades hidrolitzar el derivat de l'alanina de la sèrie L, de l'antiòmer L, que no el de la sèrie D. Però fixeu-vos el que passa en teramilalcohol. En teramilalcohol no solament no s'hidrolitza, sinó que sintetitza pèptids, però, a més, en aquest cas, sintetitza pèptids i pot utilitzar com a substrat aminoàcids de la sèrie D d'una manera bastant més equilibrada amb la sèrie L. Només n'hi ha una diferència, només n'hi ha una preferència per la sèrie L d'unes 7 vegades en el cas del derivat de la fenilalanina i 2-3 vegades en el cas de l'alanina. És a dir, que tenim dos factors importants així, el que som capaços de revertir la reacció, però també el que estem alterant aquesta enantioselectivitat per conforme. Aquesta enantioselectivitat s'ha vist també en altres exemples, en els que, per exemple, la subtilisina, com podeu veure, un substrat en dos enantiòmers, el de la sèrie S a l'esquerra i el de la sèrie R a la dreta, depenent del dissolvent orgànic, la preferència per un o l'altre d'aquests dos enantiòmers és diferent. Per exemple, en aquest cas, veieu ahir que si posem la subtilisina en acetonitril, la preferència per l'enantiòmer S és de 3 vegades. Mentre que en un dissolvent orgànic com és el dioxà, la preferència per l'enantiòmer S és de 61 vegades. I això s'explica un poc per la constant dielèctrica en aquest dissolvent. Altra característica que també és sorpresiva en el cas dels enzims en dissolvent orgànic és que podem alterar la regioselectivitat per als substrats. Què vol dir això? Doncs, com podeu veure en la imatge, el que vol dir és que una reacció pot ocórrer, la mateixa reacció, en dos punts diferents, en dos llocs diferents d'una molècula, i ahí teniu en la part central un substrat d'una reacció catalitzada per un derivat d'un citocrom P450 que el nitrogen pot interaccionar o bé en el carboni que teniu ahí ressaltat en blau o bé en el carboni que teniu ressaltat de color taronja. Com veurem en el tema 13, utilitzant tècniques d'evolució molecular dirigida, que és el que ens dedicarem a aquest tema, uns investigadors van aconseguir fer que l'enzim tingui preferència per un lloc o per un altre. Fixeu-vos que la reacció és la mateixa i el que n'hi ha és una diferència en la posició. En el cas
de treballar en dissolvents orgànics. Per exemple, teniu ara en la imatge l'activitat d'una lipasa en una reacció de transesterificació entre el butanol i un derivat de l'octilbenzè. Si us fixeu ahir en la part inferior, el derivat de l'octilbenzè té dues posicions, la 1 i la 4, en les quals pot sofrir la transesterificació amb el butanol catalitzada per la lipasa. El que us mostra la gràfica és que la ràtio entre l'eficiència catalítica per la posició 4 respecte de la ràtio respecte de l'eficiència catalítica per la posició 1 depèn del dissolvent orgànic. És a dir, els valors superior a 1 vol dir que en els dissolvents orgànics, que són els mateixos que havíem vist en la imatge anterior, les lletres, els que tenen valor superior a 1 vol dir que tenen una major especificitat per la posició 4 i els dissolvents orgànics que tenen valors per baix de 1 vol dir que tenen una major regioselectivitat per la posició 1. Bé, altra característica que també podem alterar, igual que podem alterar la regioselectivitat, que estem veient en aquesta imatge en funció de quin dissolvent orgànic estem, com d'hidrofòbic és aquest dissolvent orgànic, també podem fer alguna cosa paregut en els inhibidors. Per exemple, si agafem un enzim que ja us resulta familiar, com la quimotripsina, i mesurem les constants d'inhibició per a determinades molècules, són molècules que totes elles tenen una certa capacitat d'inhibició de l'enzim. Ahí teniu el benzè respecte de l'àcid benzoic. En aigua se necessita molta menys concentració de benzè que d'àcid benzoic per a inhibir l'enzim. Per què és això? Perquè el benzè és més hidrofòbic i troba el centre catalític de la quimotripsina amb més facilitat que no l'àcid benzoic. De la mateixa manera passa amb el toluè i també amb el naftalè. Fixeu-vos que el naftalè, que és la molècula que teniu ara representada a l'esquerra, respecte a l'àcid U-naftoic, que és la molècula que teniu a la dreta, que té, òbviament, un grup àcid, que l'he marcat ahir, en aigua el naftalè s'uneix a l'enzim i inhibeix la quimotripsina 18 vegades més que l'àcid naftoic. En canvi, fixeu-vos que en isoctà, que és la columna de la dreta, l'àcid naftoic és més de 300 vegades més inhibidor que el naftalè. És a dir, de nou, canviant d'un entorn aquós a un dissolvent orgànic, aconseguim un canvi en l'especificitat de la inhibició, en aquest cas. Tot i això, el que no heu de perdre de vista és que els enzims en dissolvent orgànic tenen una eficiència catalítica en general molt més baixa que en aigua, és a dir, són poc eficaços, són poc eficients. I s'ha intentat investigar a què es deu aquesta baixa eficiència catalítica. I, com teniu ací, tenim un seguit d'un llistat de causes que podrien explicar per què els enzims són menys actius en aigua que en dissolvent orgànic. En aquesta taula el que se descriu és, en la columna de l'esquerra, les causes, els autors fan alguns comentaris i a la columna de la dreta n'hi ha els remeis que poden haver per a fer millorar aquesta activitat en dissolvent orgànic. La causa que més s'ha argumentat probablement és que en dissolvent orgànic potser n'hi ha una pitjor difusió. I això, com veu ahir, els autors creuen que no és tan comú com en general se diu i que, a més, com ja en les pràctiques veureu, quan realiseu les pràctiques, una agitació vigorosa de les suspensions d'enzims i del substrat millora aquest efecte, augmenta l'activitat de l'enzim, per tant, reduint els problemes de difusió. Altre factor que pot influir és el blocatge de centre catalític, és a dir, que no queden exposats el centre catalític de l'enzim.
Això, de nou, els autors consideren que no és el més rellevant i en alguns casos si és molt important per a alguna reacció concreta, se poden recurrir a la producció d'alguns cristalls per a millorar l'activitat enzimàtica. També és comú el que se diga que en el procés de liofilització, per obtindre els enzims en pols per a poder-los usar en dissolvent orgànic, poden haver canvis conformacionals que inactiven els enzims. El remei per això és la utilització de lioprotectors. S'han utilitzat distints tipus de lioprotectors, des de sals fins a algunes altres molècules, com per exemple alguns amfífils que vosaltres gastareu en les pràctiques de l'assignatura. També s'ha argumentat que els equilibris de desolvatació, aquests que hem vist abans, poden tindre un cert efecte. La veritat és que això depèn molt del dissolvent orgànic, com vos he dit abans. N'hi ha que buscar aquest equilibri entre un dissolvent orgànic que dissolga bé els substrats hidrofòbics, però que no siga tampoc tan afí com per a que evite que n'hi hagi una catàlisi. La solució per això és fer molts experiments i buscar els dissolvents orgànics en els quals millor funciona. També s'ha argumentat que la desestabilització dels estats de transició pot ser un factor que puga implicar la pèrdua d'activitat dels enzims, però de nou, si se tracta de buscar dissolvents orgànics en els quals això no ocorrega en massa freqüència. I, en alguns casos també els enzims mostren molt poca activitat perquè tenen poca flexibilitat. I això se soluciona afegint concentracions d'aigua una miqueta més grans. És a dir, que un factor que podem modular és el que s'anomena com l'activitat de l'aigua, que és la presència d'aigua òptima per a que la reacció tingui lloc. Tot i que siguin baixes els percentatges d'aigua, però se necessita, com ja heu vist, com ja us he explicat anteriorment, una certa quantitat d'aigua. I un factor important que s'ha argumentat és que en els processos de liofilització que s'utilitzen situacions en les quals el pH no és l'òptim. Què vol dir això? Que per a manipular enzims en dissolvent orgànic el que fem és liofilitzar-los per a tindre-los en pols i aquesta liofilització s'ha de fer a partir de tampons en els quals l'enzim estiga en l'òptim de pH. És a dir, quan l'enzim està a un pH en el que mostra l'òptim de la seva activitat és quan n'hi ha que liofilitzar-lo en aquestes condicions per a que el dissolvent orgànic mantinga aquest estat de protonació dels seus distints grups i que tinga les molècules d'aigua adequades per a que mostre l'activitat catalítica. A pesar de tot això, és cert, com de nou veureu en les pràctiques, és cert que els enzims tenen una eficiència catalítica baixa en dissolvent orgànic, n'hi ha que posar concentracions d'enzim grans i per això s'han dissenyat distintes estratègies per a intentar augmentar l'activitat dels enzims. Una d'elles és, òbviament, l'optimitzar el dissolvent en el qual anem a fer la reacció. No solament triar el dissolvent que millor funciona, sinó podem alterar, com acabem de veure, el contingut en aigua per a optimitzar-lo. De manera que això és la primera front d'actuació en el que podem activar un enzim per a que funcioni millor en dissolvent orgànic. L'altra opció que també s'ha utilitzat bastant és la modificació química dels enzims, fonamentalment per a augmentar la solubilitat de la proteïna en el dissolvent orgànic. Se li poden afegir alguns modificadors, alguns grups químics que augmenten la seva hidrofobicitat i això fa que les proteïnes estiguin més individualitzades i tinguin una major activitat.
També es pot augmentar la seva activitat en dissolvent orgànic si immobilitzem els enzims. Com que ja hem vist el tema d'immobilització en el tema 7, doncs ja sabeu el que implica i en la pràctica s'ha demostrat que els enzims immobilitzats funcionen molt bé en dissolvent orgànic. A més, podem alterar la pròpia proteïna, canviar els aminoàcids, bé siga per mutagènesis dirigida o bé siga per mutagènesis a l'atzar. En la mutagènesis dirigida el que fem és pensar quins aminoàcids podem alterar per a que millori l'activitat de l'enzim. En la mutagènesi a l'atzar deixem que siga l'atzar el que ens seleccioni els millors canvis. Això ho veurem en el tema 13, com us he dit abans. I algo que és derivat de l'efecte que us he mencionat abans, de que és molt recomanable liofilitzar els enzims a partir dels pH òptims, que és el que se va trobar en aquest article que us he posat ara una gràfica en la part de la dreta. A col·lació d'això, l'efecte de la memòria de pH, el concepte que vol dir és que si volem utilitzar un enzim en dissolvent orgànic, el que hem de fer és liofilitzar-lo a partir de pHs en els quals l'enzim tinga molta activitat. Perquè en aquesta conformació és en la que té l'estructura adequada per a que sigui actiu. Si liofilitzem, ahí teniu un exemple d'un enzim que es liofilitza, que veu que té un màxim d'activitat al voltant de pH 8, i això el que vol dir és que cal liofilitzar-lo en tampons en aquest pH per a que mostri la seva màxima activitat. Com us dic, un poc derivat d'això va aparèixer el concepte de memòria de lligand. No solament els enzims poden recordar, entre cometes, el pH del qual van ser liofilitzats, sinó també poden recordar alguns lligands que facin algun efecte sobre la conformació de l'enzim. I això és en el que vull acabar aquest tema, explicant-vos com és la impressió molecular, primer de proteïnes en general i després parlaré d'enzims en particular. En què consisteix la impressió molecular de proteïnes? Ahir he fet un esquemeta molt senzill. Imagineu-vos que això és una proteïna. Si la proteïna la incubem en medi aquós en presència d'un lligand a una concentració molt alta, és a dir, saturem l'entorn de la proteïna de lligand, doncs la proteïna, en aquestes condicions d'elevada concentració de lligand, el que fa és establir interaccions amb aquest lligand, interaccions que poden d'alguna forma fer que l'enzim s'adapte, l'estructura de l'enzim s'adapte a les interaccions d'aquest lligand, i si a continuació en aquestes condicions congelem i deshidratem l'enzim, és a dir, el liofilitzem i eliminem els lligands utilitzant dissolvents orgànics anhidres, és a dir, eliminem totes les molècules de lligand de la proteïna en condicions anhidres. La proteïna, recordeu que tindrà una elevada rigidesa conformacional. Això vol dir que el que tenim és la proteïna en la que, al llevar-li els lligands, d'alguna manera els llocs d'unió que s'han creat, els llocs d'interacció entre el lligand i la proteïna, se mantenen, perquè la proteïna està rígida conformacionalment, perquè no n'hi ha molta aigua, i aquesta proteïna, en teoria, deu de poder unir lligand amb una certa major afinitat. Això és el que es mostra en este gràfic, que està derivat de la publicació que teniu ahí a baix, en el qual una proteïna, en aquest cas era la BCA, seralbúmina bovina, que se mesurava la unió d'un determinat lligand. En cas de no haver imprès la proteïna, l'afinitat que té l'enzim per el lligand és molt baixa, com veieu ahir. En canvi, si a la BCA se li ha fet un tractament com el que teniu en l'esquema de la dreta, la capacitat d'unió del lligand és molt major, com veieu en la gràfica, en la corba superior. Bé, aquest concepte d'impressió molecular de proteïnes va ser dut un poquet més enllà.
i se va aplicar les estratègies d'impressió molecular no solament a proteïnes com pugui ser la BCA, sinó també a enzims. I la idea és la següent, fixeu-vos ahí, si tenim un enzim, que està ahí exemplificat en aquest esquemeta, al que li afegim un lligand determinat, el lligand s'uneix a l'enzim si està a una concentració suficientment alta i si en aquestes condicions se congela i se liofilitza l'enzim i s'elimina el lligand utilitzant un dissolvent anhidre, el que tenim és un centre catalític que d'alguna manera recordarà la unió d'aquest lligand. Si aquest enzim imprès s'utilitza en dissolvent orgànic, el tenim en la conformació que hem anomenat abans com a impresa. En canvi, si aquest enzim el tornem a posar en aigua, torna a la conformació inicial, que és la conformació no activa, o no impresa, millor dit. Bueno, aquesta és la idea que, de fet, nosaltres vàrem utilitzar per a intentar activar enzims que tenen una elevada activitat, una certa activitat en dissolvent orgànic, com són les lipases. Les lipases ja sabeu que són enzims que poden hidrolitzar triglicèrids, el seu substrat natural són sempre substrats bastant hidrofòbics, són lípids bàsicament, i aleshores el que nosaltres vàrem hipotetitzar és que estos enzims, les lipases en general, tenen un centre actiu que és una butxaca hidrofòbica que a més està coberta en un domini estructural que és una mena de solapa, que és el que teniu ahí descrit com a lid, que en la conformació inactiva està en una conformació tancada, és a dir, aquest domini estructural està cobrint l'entrada del centre catalític i l'enzim té una activitat molt baixa. Ara bé, quan l'enzim està en contacte amb els substrats que solen ser superfícies organitzades, com les que puguen ser les dels lípids o les d'alguns detergents, doncs el que ocorre és que si posem en dissolució aquosa les lipases en presència d'aquestes interfaces, l'enzim sofreix un canvi conformacional que implica l'apertura de la solapa i permet l'accés dels substrats fins al centre catalític. Bé, si en aquestes condicions, que són les que hi teniu en l'esquema en la conformació B, si en aquestes condicions el que fem és congelar ràpidament l'enzim i llavem en un dissolvent orgànic anhidre tots els amfífils, que poden ser els lípids que teniu ahí esquematitzats, el que tenim és que eliminem els amfífils i sempre i quan mantinguem l'enzim en un dissolvent orgànic el mantindrem en una conformació, com veu ahí en la part C, en l'esquema C, oberta. En aquesta conformació oberta l'enzim és molt més actiu que si no l'hem activat, és a dir, aquesta estratègia demostra que se pot millorar l'activitat dels enzims en dissolvent orgànic. I això és una cosa que fareu en les pràctiques, si tenim la sort que puguem fer pràctiques enguany, però el que veureu en les pràctiques és que efectivament les lipases són actives en dissolvent orgànic, tot i que tenen una activitat relativament baixa. En canvi, si fem un protocol d'activació per aquesta estratègia d'impressió molecular, veureu com aconseguiu que els enzims siguin molt més actius. I amb això acabem aquest tema. Moltes gràcies i com sempre podem fer-me les preguntes que vulgueu a través de l'aula virtual o del correu electrònic.